Perpignan tenen el rugby. L'equip de Perpinyà, que veurem com va a venir, és la USAP, la segunda de l'equip, i que USAP l'any passat ha estat campions de França. Són contents. Ja està. A nivell polític, durant la història, el català ha estat bandejat dels usos públics i institucionals amb dos llocs. La Dragonera, per exemple, la dictadura de Franco, de 1739 a 1775, o a Canigó, el rei Lluís XIV. Després, legislatiu, prohibició de llengües, prohibitada, i en el segle XIX, 1954 a la corona d'Aragó. És a dir, aprova les lleis que tenia la corona. I a nivell cultural, hi ha hagut la presència dels musulmans i dels romans aquí i allà, les illes Balears i Castelló, i tenim una afició per a l'esport, però aquí és el futbol i allà el rugby. Punts comuns és la voluntat de guardar la identitat del català. A nivell polític, Lluís XIV ha prohibit parlar el català. França ha volgut posar un patriotisme als catalans. Es va prohibir los dos países el català. En España el català es va prohibir en la dictadura de Franco. La guerra civil, després de la guerra, van exiliar cap a França. En França es va prohibir en l'any 1700. Legislatiu. Tractat del Pirineu. Por los Dragonera. S'aprova la Constitució espanyola en
societat catalana a través les coses. Good. Feim història i cultura de les Illes Balears i dedicar-ho 2 hores i escultura també. Feim diferents treballs, diferents coses. Que a Mallorca se té i banda el 455 fins al 534, després Mallorca sota domini bizantí des 534 fins al segle VII. Després hi ha Mallorca. Si heu de venir allà, heu de coincidir. I tots vindrem per Sant Antoni, perquè saps que és una festa excepcional. Sant Antoni i Festa Dolors a Prats són 2 experiències inoblidables, una festa tradicional. Realment, realment. Bastant refet, però sí. Entràssim, veuríem una expressió gòtica pura que vos podria recordar bastant el que tenia de gòtic per primer. Els nobles volien ampliar casa seva o volien juntar-la perquè per herència amb una altra, perquè per herència li havia tocat uns jardins o una casa sencera i les volien juntar i no he de passar, faig la meva més grossa, però he de passar pel carrer. Moltes vegades tapaven, sí. Ja oblida't de passar i quan hi havia lleis d'urbanisme ja se... Malauradament va morir, ella va deixar viuda, llavors ella se va tornar a casar. Se va casar amb un membre de la família Rosselló que tenia una casa a la plaça Santa Eulàlia, en cap de Port, per això passat. I ella, clar, se'n va anar a Port, cap allà, cap a casa Rosselló, a la plaça Santa Eulàlia. Se'n va dur tot el seu, també se'n va dur en l'esglat. I se va convertir en un costum, en una tradició, que aquesta família Rosselló mostrava els dracs de la coca cada 31 de desembre.